Reprenem la sessió. És el torn del senyor Tomàs Ferrandis Moscardó en representació de l'associació Construir la Sostenibilitat. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tots. Bé, l'entitat que represento jo és un grup de professionals, despatxos, gent de també alguns empresaris que es dediquen fonamentalment a fomentar l'economia circular en el món de la construcció, molt relacionat amb l'urbanisme, és a dir, bàsicament l'ús d'àrids reciclats i, per tant, també la valoració, diguem, reciclatge dels RCDs. En aquest sentit, la proposició de llei, evidentment, la veiem molt interessant i, en tot cas, fem algunes observacions amb la finalitat de millorar-la. Les observacions són, en primer lloc, en la línia de fomentar l'ús dels àrids reciclats en el que és l'obra pública, sobretot, en el que és l'obra de les administracions. Així, en el que són els articles, per exemple, 8 i l'article 9, proposem algunes modificacions de millora. També l'article 14, en el que és la reutilització i preparació de la reutilització en els ecoparcs de la Comunitat Valenciana, crec que cal insistir i afegir la fracció de l'RCD. També un dels objectius, evidentment, de l'associació és millorar el que és la valorització. Les observacions van en la línia de reivindicar també una figura legal que existeix en altres autonomies, dos, diríem. Per una banda, un decret autonòmic que regula el que és l'ús el que és la gestió dels residus de construcció i demolició dels RCDs. Ens costa que està treballant-se en aquesta línia i creiem que ja que dona una espenta per acabar de complementar millor aquesta proposició de llei, i també d'una figura que ve recollida ja, atenció, des de l'any 2008, en un decret, Real Decret del 105/2008, que és la de l'una ordenança municipal de regulació i control de residus de construcció i demolició. I això ja existeix en moltíssimes autonomies de distint color polític i no és una qüestió, de fet, és una qüestió molt transversal, i que estem un poquet endarrerits. En aquest sentit, nosaltres, com a observacions, aportem la necessitat d'un decret autonòmic de regulació dels RCDs que al mateix temps proposa, tal com diu aquest decret del 2008 estatal, que proposa també un model d'ordenança municipal de gestió dels RCDs. Volem insistir en que la visió que nosaltres donem i l'observació que fem en general a la proposició és des d'un punt de vista d'aquells empresaris que, confiant en aquests decrets que venien des de l'any 2008 i en la línia de la política europea, han fet inversions fortes per muntar plantes de reciclatge i estan veient com l'únic que estan convertint-se són en plantes d'acumulació sense tindre eixida a aquests materials. És a dir, aquesta llei, ben revisar i tenint en compte algunes de les aportacions que fem nosaltres, podria servir per solventar aquesta situació injusta que estan patint totes aquestes persones que, confiant en una política més racional de gestió de residus, d'emplear àrids reciclats en l'obra pública almenys, si més no, s'han quedat penjats per part de l'administració. I instem a que hi hagi un consens en les Corts i pugui donar-se solució a aquesta vessant. Per altra banda, tenim un problema en les comarques valencianes, és un problema de lo que és la gestió de residus. No està fent-se atenent al que caldria, però sí que hi ha residus i, per tant, alguna gestió està fent-se. I és on voldríem insistir, és a dir, tot allò que no siga recollir de forma separada els residus de construcció i demolició i dur-los a una planta de valorització, a partir d'ahir és entrar en bordejar la llei i fins i tot eixir-se'n fora directament de la llei. Tota la legislació el que apunta és que l'objectiu ha de ser la valorització, no l'eliminació en vertedero, en abocador. I el que està fent-se majoritàriament és l'eliminació en abocador, en el millor dels casos. Per això, una de les aportacions que insistim i fem, sobretot en l'article 26 concretament, és la d'incloure un control sobre el trànsit, sobre el tràfic, el trànsit de camions, el trànsit de RCDs. És a dir, els residus no poden anar circulant alegrement pel país. Els RCDs tenen un problema, és que no fan olors, no causen molèsties i, per tant, sembla que siguin inofensius. Els RCDs porten molt de plàstics i porten també amiant, fibrocement.
I normalment quan parlem d'una gestió de residus sempre tenim un poc el dubte, l'aport de l'increment de cost, el sobrecost per a les activitats professionals, empresarials. Però, curiosament, quan tenim problemes d'aqüífers contaminats, quan tenim una ciutat que tots no poden obrir l'aixeta i gastar l'aigua ni tan sols per a cuinar, ho tractem com una qüestió sanitària, de salut, que ho és efectivament per damunt de tot, però també hi ha una vessant econòmica. És a dir, per tant, aquesta visió econòmica nosaltres no volem que es perga, és a dir, volem que tinguem en compte que estar en la quantitat de construcció que n'hi ha ara, en la quantitat de fibrociment que està llevant-se i el cost que suposa un tractament correcte, estar estalviant-se la gestió correcta de residus pot suposar crear un greu problema a curt termini o a mitjà termini, ja no sols ambiental, sinó també econòmic, en el cas que arribarà a contaminar-se aqüífers. Aquesta és la visió que ens agradaria aportar. Som, ja he dit, una associació en la qual entrem des d'empresaris, aparelladors, arquitectes, gent de la Politècnica, gent de gestió de residus, però no som una entitat, diguem, reivindicativa de caràcter estrictament ecologista, sinó que mirem, diguem, per un canvi econòmic, per introduir l'economia circular, tal com Europa està apostant en aquests moments, i els instem a tots a que arriben a un consens i milloren la proposició que tenim així, per tal que, almenys en la gestió de residus, puguem fer allò que ja fa anys que hauria d'estar fet. Jo no volia allargar-me més, si hi ha alguna pregunta. Molt bé, gràcies, senyor Fernández. Ara és el torn dels grups parlamentaris. I ara és el torn del senyor Fernández per a contestar a tots conjuntament. Perfecte. Moltes gràcies. Molts elements, molts dels dubtes i les coses plantejades són ben a ser comuns, o més, si més no, en la contestació. Respecte a l'article 24, és cert que la llei es queda corta, si la proposició. Però és que l'article 24, la proposició que fem nosaltres és de que s'atenga, inclús el resumiríem més, és a dir, s'ha d'atendre a un decret que està treballant ja, em consta que està treballant a la Direcció General de Qualitat Ambiental. Els RCDs han dit el seu propi decret i la llei és una qüestió més genèrica que ha d'apuntar a aquest decret. De la mateixa manera que aquest decret autonòmic, atenent a el que diu un Real Decret del 2008, el 105-2008, ha de proposar en cada autonomia, i en altres autonomies ja fa temps que està, un model d'ordenança municipal. Per tant, la llei no ha d'entrar al detall en els RCDs, no és el que pretenem. Nosaltres el que pretenem és que la llei apel·le, tingui en compte un decret que ha de treballar la Direcció General de Qualitat Ambiental i que ja està fent-ho. I que aquest decret és el que ha de regular, proposar, tal com diu un decret consensuat, m'agrada repetir això, des de l'any 2008, una ordenança municipal. Per tant, no pretenguem tampoc que la llei entre a tots els detalls, sinó que es complementa amb instruments externs com un decret o també com el decret o com l'ordenança municipal. Més qüestions. Sobre la qualitat, els yesos, tipus de residus, etc. De la mateixa manera, la Direcció General de Qualitat Ambiental té les seues ordres tècniques que està treballant. El Ministeri té també els seus documents tècnics, és a dir, hi ha més feina tècnica de la que diguem, s'ha avançat més en normativització quasi que en ús. Aquest és el problema que tenim. I això és el que nosaltres volem, és a dir, que normativa tècnica n'hi ha. I també ja per a contestar alguns dubtes que plantegeu incògnites i avalar, diguem, aquesta posició que n'hi ha documentació tècnica, usos. Us diré, els usos que estan donant-se als àrees reciclades no són sols ja avui en dia els usos habituals de relleno, rebliment de rases, de zanjas, d'elevació de terrenos, etc. No, sinó que, per exemple, l'edifici nou de la Mancomunitat de Municipis de la Safor en Gandia, el que és el morter que lluït interior de les parets, s'ha fet a proposició nostra i a motivació nostra, s'ha fet ja en arena reciclar. I els mateixos obrers, albanyiles, és a dir, quan estan fent-ho, al principi eren inclús reacis i després estaven satisfets del resultat. Ara estem treballant en la llei en la Safor en la utilització a nivell extern de l'arena a reciclar.
En Potries, un municipi de la Safor, vam promoure des d'aquesta associació la utilització de grava d'origen reciclat d'una neteja que es feia d'un col·legi en la Font d'en Garròs, al municipi veí, per a fer un camí, el formigonar d'un camí. Ja té més d'un any sense cap problema. És a dir, hem donat altres usos als habituals. Això sí, intentem que l'àrid siga certificat, amb una certificació CE. En aquesta certificació, les analítiques que es fan contemplen, entre altres, restos que provenen de l'Algeps, que és un dels problemes que n'hi ha. Si fomentes la valorització, el reciclatge, no hi ha excessiu problema, perquè l'entrada en planta és tan variada que barrejant, mesclant, el resultat és vàlid. El certificat CE existeix, les analítiques existeixen, és a dir, utilitzar-lo i que hi hagi qualitat, l'assegurar la qualitat, no és ja un problema, perquè primera, tècnicament està regulat i segona, ja són moltes les experiències que s'han fet. Nosaltres vam plantejar tot això en el marc d'un projecte que feia l'Institut Valencià de l'Edificació en la Politècnica, el projecte Reduces, i venia gent anglesa i alemana i recorde que s'han quedat un poc, diguem, sorpresos i ho van valorar molt positivament. És a dir, usos possibles, més dels habituals, n'hi ha regulació tècnica, n'hi ha, el que n'hi ha són, no n'hi ha que tindre l'IPOR, simplement és avançar perquè està tot regulat i perquè la conselleria, de fet, n'hi ha gent que està fent-ho. Més qüestions que s'han comentat. Una de les activitats que hem fet per al tema dels ajuntaments, i ho he preguntat més gent, és que algunes preguntes són molt similars o comuns, d'incentivar, augmentar l'ús dels aris reciclats en l'administració. Nosaltres, en base a la nova legislació de contractes, de la llei de contractes del sector públic, tenim un document que presentem als ajuntaments de criteris ambientals en la contractació pública. Però hi ha dos aspectes que així, en una de les qüestions que comentem, en l'article 8, l'article 9 concretament, diguem, no sols s'ha de tenir en compte en els criteris administratius a l'hora de contratar, sinó també inclús ja en el propi projecte, en els criteris tècnics, es pot ja, diguem, exigir per determinats usos, el rebliment, és a dir, que estiguen fent-se carrils bici en arena i en graves naturals, perdonen, a mi em roba el cor en aquests moments. Que estiguen omplint-se tuberies en arena de cantera, a mi en aquests moments, i els escombros estiguen amuntonant-se les plantes de valorització, a mi això em roba el cor, una cosa que clama al cel, és una vergonya. Que estigui utilitzant-se arena natural per tapar tuberies i per fer carrils bicis, i les plantes de valorització des de l'any 2008, acumulant i sense tindre eixida del seu material, això és un escàndol. Això s'ha de posar remei. I això jo els insto a tots a que, per favor, arriben a un consens, a part de no ser del debat polític, i siguin el que espera la ciutadania, que siguin a tots per igual. Això és el més important que voldria dir jo avui. Nosaltres proposem criteris ambientals, un document que proposem als ajuntaments, i l'acceptació va sent bona, progressivament va entrant. Jo no m'he trobat, sincerament, actituds per part de les alcaldies més de deixar-se, oblidar-se, el tècnic no m'ha posat impediments, hem agarrat el plec i còpia i pega de tota la vida, que reaccions, i sobretot de color polític, jo no veig tant de color polític, però el que he dit, crec que la representant del PP, que va haver un consens, és que no té per què haver-ho. Fora d'esta autonomia, per almenys, no n'hi ha, s'avança molt. I insistís, possibilitats de treball n'hi ha moltes, tècnicament s'ha avançat molt, els criteris ambientals nosaltres anem defensant-los, i l'última cosa que quedaria comentar és que quan als temes dels verdaderos il·legals, no recordo qui ho ha plantejat ara, tampoc té importància, nosaltres proposem, en l'article 26, on diu tema de transport, proposem que d'ahir s'hauria d'insistir molt, s'hauria de ser molt més exigent en el que és el transport. És a dir, els residus no poden anar desplaçant-se alegrement pel territori. És més, aquells que no entren en planta de valorització, aquells que s'amaguen, per regla general, són els més contaminants. És a dir, quan un camió no va al seu destí, és perquè anar al seu destí seria caríssim, perquè s'hauria de treure els restos d'uralita, parlant clar, de fibrociment o de plàstic, i això costa diners. Per tant, el control és necessari,
el control del trànsit de camions. Això és fonamental per acabar amb els verteders il·legals. I sobretot tinguin en compte que així hi ha hagut empresaris que han fet una inversió molt forta i estan passant la mà per la paret. O sigui, estem davant d'un problema ambiental? Sí, però ja dic, jo no represento una entitat ecologista. Jo represento uns interessos, ja ho dic obertament i sincerament, uns interessos dels professionals i també d'unes empreses amb les quals tinc molt bona relació, tenim una relació de col·laboració molt gran, que estan preocupades per la situació que està. És una vergonya que a aquestes altures estiguem tapant zanjes amb arena natural i fent carrils bicis amb arena natural. I les plantes de valorització hagin fet una inversió que hagin fet i estiguin passant la mà per la paret sense poder traure el seu material al mercat. I ahir l'administració té molt dit. I els inste a que, per favor, consensuen posicionaments i avancen, que és el que s'espera de vostès. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández, per la seva claretat.